proposta de resolució número 12 i número 13 són propostes de resolució sobre el projecte El Camí. La número 12 és presentada pel grup parlamentari socialista Ciutadans pel Canvi, Esquerra Republicana i Iniciativa per Catalunya Verds, i la número 13 pel grup parlamentari de Convergència i Unió. Té la paraula per defensar-los en nom de Convergència i Unió la senyora Elena Ribera. Gràcies, senyora presidenta. Bona tarda a tots els components d'aquesta comissió, que com saben no és la meva, però al que tinc el gust avui d'assistir precisament per defensar aquesta proposta de resolució, que a més serà molt grata, ja que les dues propostes que s'han presentat coincideixen amb el fons i amb la forma, coincideixen també en l'esperit i, per tant, crec que sortirà amb la unanimitat de tots, almenys dels presentants de les dues propostes. Bé, és per mi un honor i saludo als membres de l'Associació Amics del Camí, al seu representant, en Lluís Planas, especialment per la bona relació que hem mantingut durant aquest temps, sobretot per l'admiració que sento per el projecte que estan tirant cap endavant, per la força i per la valentia que tenen i que ho han demostrat des del 2003 cap aquí, perseguint institucions, perseguint partits, perseguint administració i sobretot perseguint els ciutadans i ciutadanes de Catalunya, tots de bon cor, per poder tirar aquest projecte que és més que un camí. En la proposta diem és una ruta cultural, social i paisatgística, és més que un projecte de país. És un projecte participatiu, està claríssim, tots aquí donarem recolzament, per la societat catalana ja li ha donat, representa l'oportunitat de consolidar una marca turística catalana, s'està fent amb consens, no només amb consens amb les administracions, sinó amb consens amb el territori, implica la possibilitat de creació d'una guia cultural social i d'una configuració enciclopèdica dels coneixements territorials que emmagatzemen totes i cada una de les persones que s'estan involucrant en aquest macroprojecte. Té interès públic indubtabilíssim per el que suposa de construcció de país, per el que suposa de construcció d'identitat, per el que suposa de construcció i d'elevació de la dignitat individual de les persones en un camí de pau a través dels països del territori de llengua catalana. Estic molt contenta que avui tots ens trobem en aquest punt en comú, que és un bon punt de camí també, que tindria que ser un exemple per a unes altres propostes que ajuden a construir en positiu aquest país. És un projecte d'interès general i no partidista, com queda demostrat, perquè la pròpia associació és una associació sense ànim de lucre, que només busca l'interès general. Ha passat moments molt difícils, però crec que a partir de la proposta i de l'aprovació per al Parlament del reconeixement del valor d'aquesta proposta se'ls garantirà, si més no de futur, independentment del color del govern, els recursos suficients perquè puguen tirar cap endavant en la part que no són capaços d'autofinançar-se, que com molt bé diu l'exposició de motius, només requereix d'aquest petit impuls inicial perquè després la pròpia dinàmica del projecte generi fons suficients com perquè això tiri cap endavant. Pel que he dit, és evident que el nostre grup polític recolzarà aquesta proposta i també amb això posa la pica en Flandes perquè, com esperem, torna a governar ben aviat, continuar donant recolzament des del govern també a el que avui és una iniciativa des de l'oposició. Aquesta proposta té dos punts. Una, que implica el Parlament en el reconeixement i suport al projecte, i la segona, que insta el govern de la Generalitat a donar reconeixement públic al projecte, ens consta que ja ho està fent, i en segon lloc a facilitar ponts de col·laboració amb les altres administracions. Tots dos punts de resolució són motiu de satisfacció per a aquest grup polític i nosaltres només des d'aquí aprofitem l'ocasió per continuar donant ànims a aquesta entitat i a totes les persones que hi vulguin col·laborar. Gràcies. Gràcies, senyora Ribera.